Bon dia, Lopederos. Avui ens trobam a la consulta de Miquel Mi, és un fisioclient nostre. Ara mateix hem acabat de fer l'auditori anual, hem revisat tota la documentació, i una de les coses que avui m'he fixat, i les quals segur que és una pràctica bastant habitual dins aquest gremi de la salut, és que en molts de casos els professionals se passen dades de clients d'una forma habitual i sense donar-se compte se passen les dades de telèfon, escolta, crida a d'en fulanito que necessita el teu servei de ioga o de nutrició, etc. Això és una pràctica que no s'ha de fer, per sentit que s'està fent una cessió il·legal de les dades dels pacients. Jo el que sí que vos recomano, si esteu dins d'aquest gremi i en qualque moment necessiteu passar o recomanar el servei d'un altre professional vostre, és que directament li passeu una targeta, d'aquell altre professional, i el propi pacient ja serà el que s'encarregarà de posar-se en contacte amb aquell professional. I no de l'altra forma on l'altre professional estarà cridant al pacient interessat i potser clar, aquí se li estan vulnerant el seu dret de privacitat. Així que ja sabeu, si teniu que recomanar un servei, passeu targeta i no li passeu les dades a l'altre professional del vostre pacient. Si el pacient ja està interessat, ja cridarà a aquest professional vostre, amic vostre. Res més per avui, espero que passeu una bona setmana i salut a tots.